Hola, molt bona tarda a totes i a tots i moltes gràcies i benvinguts. Moltes gràcies per venir a aquest primer diàleg. Un diàleg que forma part d'un cicle de diàleg sobre pau i seguretat humana que organitzem conjuntament al Centre d'Ales d'Estudis per la Pau i la Universitat Internacional de la Pau de Sant Cugat. En aquest cicle de diàlegs volem abordar el tema de pau i seguretat humana una mica contraposant el discurs hegemònic que parla de seguretat humana associant-la a la por i associant-la a polítiques de militarització i de seguretat policial. El que nosaltres volem tractar amb aquest cicle de diàlegs és la seguretat humana entesa com la seguretat de les persones, posant en primer lloc a les persones i allò que necessitem per sentir-nos segures. Al llarg dels 5 diàlegs que hem organitzat i que es faran a diferents llocs, aquí, a Sant Cugat, a altres ciutats, que ja anireu rebent la informació, doncs abordarem aquest tema de pau i seguretat humana des de diferents perspectives. En aquest tractarem de migracions i de fronteres i per això hem convidat a Òscar Camps, que és director de Proactiva Open Arms, el Miguel Pajares, que és president del Centre Català d'Ajuda al Refugiat, i a l'Arantxa Díez, que és periodista i que ha dirigit el documental Toquima, que serà l'Arantxa qui conduirà tot el diàleg entre l'Òscar i el Miguel. I ja està, us deixo amb ells, estic segura que serà molt interessant per tots. Entro en matèria, després d'aquesta presentació breu que ha fet Neus Sotomayor. El mes de març d'aquest any, no recordo el dia, a 74 milles de la costa líbia, és a dir, en aigües internacionals, una patrullera dels suposats guardacostes libis van interrompre, disparant foc real a l'aire, una operació de salvament que estaven duent a terme els socorristes de la missió 43 de Proactiva Open Arms. Acabaven de salvar una llanxa pneumàtica on hi viatjaven més de 100 persones, eren eritrees. Els guardacostes els van exigir als socorristes que els entreguessin la gent, però ells s'hi van negar. Els guardacostes van marxar, els socorristes van continuar el rescat, van emprendre rumb cap a Sicília, com és habitual, que és on fan els desembarcaments, i l'autoritat marítima de Roma, però no els va donar permís per desembarcar a cap port italià durant 24 hores. Això va obligar l'embarcació a navegar amb temporal de mar durant aquestes hores. Finalment van obtenir permís per desembarcar i un cop al port de Pozzallo, a Sicília, el vaixell va ser confiscat per ordre d'un jutge italià. La Fiscalia de Catània va obrir una investigació i va acusar 3 membres de la ONG, el capità del vaixell, la cap de missió i el cap d'operacions amb diversos càrrecs, entre d'altres d'associació criminal i d'afavorir el tràfic il·legal de persones. Open Arms va presentar recurs i la setmana passada un jutge de Ragusa va dictaminar l'alliberament del vaixell que torna a estar al mar, igual que l'Astral, que el veler amb el que Open Arms va encetar la campanya al Mediterrani i que va tornar a treure Open Arms en resposta a la confiscació del vaixell Open Arms. Dilluns, per cert, fa 2 dies, un tribunal de Roma va resoldre no alliberar un altre vaixell humanitari confiscat des del mes d'agost. Es tracta del buc Juventa de la ONG alemana Jugendrettet. En la seva roda de premsa per valorar la decisió del jutge, els activistes alemanys van reivindicar el dret a rescatar. La criminalització de l'activisme a terra i al mar és una constant. Els bombers de Proemait, acusats de salvar vides a Lesbos, tenen el judici aquest mes a Atenes. L'activista Elena Maleno, també acusada per la justícia marroquina d'afavorir el tràfic de persones, ara a Open Arms. La primera pregunta d'aquest diàleg va adreçada a l'Òscar. Ben tornat, per cert, acabes d'arribar de la missió. Ahir vas desembarcar de l'Astral després d'una setmana a bord del veler. Per què aquesta ofensiva tan brutal contra les ONGs que salven vides al Mediterrani? I també per què hi ha aquest canvi de relació amb els guardacostes libis? Perquè abans no era així. Per què ara aquests guardacostes operen en aigües internacionals quan abans ho feien en aigües jurisdiccionals, és a dir, en les aigües pròpies del país, i ara poden operar a 74 milles, que és on va haver-hi l'incident? Per què aquests canvis?
Bona tarda a tots i a totes. Gràcies a Arantxa, gràcies Neus per presentar-me y Miguel, muchas gracias por estar aquí también. Intentaré ser breu. És difícil en la primera pregunta, no? Per què? Per què passen aquestes coses? Per què hi ha aquest canvi d'actitud? Per què hem tingut aquesta pressió? Això respon a una campanya molt ben orquestada que ja fa molt temps que es va posar en marxa. Això no és nou, això és un pas més per eliminar les organitzacions que estan al Mediterrani. De fet, no s'està fent res que Espanya no hagués fet 20 anys enrere, però en aquell moment no hi havia organitzacions per denunciar i es va poder fer i es va fer sense testimonis. Són aquests acords amb tercers països que són de dubtosa garantia humanitària o de drets civils. En aquell cas era Marroc, més endavant ha sigut Turquia i ara està sent Líbia, està sent Senegal, està sent Mauritània, està sent Níger, etc. Doncs bé, Europa va decidir aplicar la mateixa política que Espanya ja duia feia molt de temps i va començar a externalitzar fronteres amb l'acord amb Turquia, però ara el Mediterrani central tenia una molèstia. Jo dic una molèstia perquè si ens remuntem a l'any 2014 hi havia una operació de salvament que la portava Itàlia, que es deia Operació Mare Nostrum, que es dedicava a fer el mateix que estem fent nosaltres ara, i que es dedicava a rescatar aquestes persones que fugien de Líbia o en algun cas d'Egipte o de Tunísia, on operaven aquestes màfies i quedaven a la deriva al mig del mar en una situació molt precària i molt difícil i d'una supervivència baixíssima. Aquesta operació Itàlia va denunciar a la Unió Europea que li estava costant 300.000 euros diaris i que no podia fer front a aquesta despesa molt de temps. I va estar un any fent-la. Però fixeu-vos que maliciós és la situació o la decisió política perquè el temps revela les coses. L'Itàlia diu en aquell moment que ho deixa per un motiu econòmic i després apareixen 14 o 12 barcos humanitaris gratis, fan la mateixa feina, però clar, resulta que no interessa. Resulta que potser era mentira que Itàlia no volia fer front econòmicament a aquesta despesa de l'operació Mare Nostrum, sinó senzillament no volia desembarcar a Itàlia a les persones que rescatava al mig del mar i va acusar a la Unió Europea de que no feia front econòmicament, perquè quan aquestes organitzacions s'han posat a treballar han rescatat el 40% de les persones que s'han rescatat al Mediterrani, les organitzacions no governamentals. Però hi ha un hàndicap que denunciem, que expliquem el que passa, que portem testimonis que són periodistes, que expliquen el que hi ha, que revelen els naufragis, que revelen els testimonis de les persones que rescatem que diuen en quines condicions han estat a Líbia. Tot això es converteix en algo incòmode, algo que deixa a la Unió Europea en una situació bastant delicada. Que 4 friquis de Badalona amb un vaixell deixat i donacions tretes per les xarxes socials rescatin en 2 anys 50.000 persones deixa en evidència qualsevol govern, inclòs el nostre. No es pot permetre. ¿Qué hacen estos ahí? Sacarlos de ahí. ¿Cómo? Pues no sé, que Frontex haga algo, que para eso les pagamos. El Fabrice Leggeri, que és el director de Frontex, comença el 2016, primer dient que quan rescatàvem a Grècia venien terroristes a les pateres. I bé, en aquell moment, evidentment, l'extrema dreta es va fer ressò d'aquestes declaracions perquè això genera campo abonado per aquests grups que són tan radicals. De fet, no va venir ningú terrorista que sapiguem amb aquestes embarcacions. El que sí que van venir al final van ser militars turcs que fugien d'Erdogan, quan va començar la repressió a Turquia. Però bé, tampoc se n'ha fet gaire ressò. Fabrice Leggeri va fer un comunicat al Financial Times, va filtrar un informe en el que deia que les organitzacions no governamentals que estaven a la Mediterrània estaven fent de taxis, eren els responsables d'aquesta fugida migratòria perquè eren un pull factor, perquè estaven allà i que tenien contacte amb els traficants i que, bé, no hi ha un disbarat més gros que aquest, sobretot si tenim en compte que per aquell estret, per l'estret de Sicília, és un dels passos més importants del món. Per allà circulen 97.000 mercants a l'any, és a dir, 250 mercants al dia, és a dir, 10 mercants a l'hora. Si us faig una foto
del Marine Traffic, que és una pàgina web on te marca tots els vaixells que estan en aquests moments navegant pel món i us poso a aquella zona, no veieu el mar de la quantitat de puntets que hi ha, no? Dic que allà hi ha 3 ONGs i que són un pull factor, o sigui que són un punt d'atracció. Els traficants saben que allò és un corredor de mercants i per això els envien cap allà perquè algú o altre el rescati. No és que siguin ONGs. De fet, a la frontera sud espanyola s'han triplicat el nombre d'arribades per mar i no hi ha ninguna organització humanitària treballant allà enmig del mar fent de pull factor. Per tant, s'hauria de parlar del que passa a Líbia i de què els empeny a sortir de Líbia amb aquestes condicions tan precàries. No sé si responc, si m'allargo massa, a la primera pregunta, però... Respons, però volia puntualitzar, si pots explicar, per qui no ho sàpiga, què és la zona SAR i per què ara això ha canviat, no? És a dir, perquè s'entengui per què de cop i volta, o en els últims mesos, els guardacostes libis que no sortien de les 12-14 milles nàutiques de la costa, ara ja surten a 74, 75 i a més amb el beneplàcit de la Coordinació Marítima de Roma, perquè penso que és important per situar la política migratòria ara mateix de la Unió Europea al mar Mediterrani, a la zona central del mar Mediterrani. Sí, és continuant amb el que deia del 2014, que Itàlia no volia rebre més, però no ho va dir així, va dir senzillament que Europa no pagava que ells deixaven de rescatar perquè si rescaten ells els han de portar al seu país, doncs van deixar de fer-ho, però evidentment aquest corredor marítim tan important, a l'haver caigut Líbia, tots els països riberencs tenen signat el conveni SAR. El conveni SAR és un conveni en el que es reparteixen unes superfícies d'aigua lindants a la ribera de cada país. No són les aigües territorials, ni les jurisdiccionals, ni les econòmiques, no tenen res a veure, sinó és un tema de seguretat. És a dir, si passa alguna cosa en algun punt del mar, doncs ha d'haver-hi algun país que se'n faci càrrec. En aquest cas, Espanya té una responsabilitat sobre la part del Mediterrani i tota la responsabilitat que té sobre Canàries i la part del Sàhara. Evidentment que Portugal té la seva zona, Itàlia té tota la seva zona i els països, Tunísia arribaria fins on arriba Espanya i Líbia arribava fins on arribava Itàlia. Es repartien el mar amb unes línies, unes milles, que podien ser, no sé, unes 90 milles de la costa, però bé, aquest conveni va firmar Gaddafi, igual que el conveni UNCLOS, que és el que parla del tema d'aigües territorials, són 12 milles territorials, 12 que són jurisdiccionals, que tenen jurisdicció sobre aquestes aigües però no són seves, i després tot el més és zona SAR. La zona SAR és zona de Search and Rescue, que vol dir zona de búsqueda i rescat en el cas que passés qualsevol cosa, qualsevol embarcació que contamini, que faci pesca il·legal, que tingui algun problema, qualsevol cosa que passi en aquella zona ha de respondre al país que es fa càrrec d'aquella zona SAR. País, estat, organització que ha signat aquest acord i que està reconeguda per l'Organització Marítima Internacional. En aquest cas, Itàlia va tenir que assumir, quan va caure el govern de Gaddafi, la zona de SAR de Líbia, perquè Líbia es va quedar sense recursos, es va posar en guerra civil i per allà passen molts vaixells i algú ha de donar resposta. Evidentment que els vaixells mercants són els que estan, tots els armadors de les grans companyies són els que formen l'Organització Marítima Internacional i aquesta organització vetlla perquè es protegeixin, es compleixin les normes i es protegeixi el transport marítim. Per això no es pot deixar Líbia sense zona SAR i Itàlia, al fer-se responsable d'aquesta zona perquè Líbia no hi era, doncs evidentment el conveni diu que qui coordina la zona SAR ha d'assignar un port segur en cas d'haver-hi un rescat en aquella zona. Ha d'assignar un port segur dintre del seu país. Clar, Itàlia, per pebrots, tenia que assignar un port italià i això va fer que any darrere any desembarquessin a Itàlia 130.000, 140.000, 170.000 persones anuals rescatades al Mediterrani amb aigües que no són italianes, sinó són zones SAR Líbia, però com no hi ha estat, no hi ha ningú que ho cobreixi, ho fa Itàlia. Evidentment que Itàlia es queixa a la Unió Europea i decideixen empoderar els libis perquè es facin càrrec d'aquesta zona que està abandonada. Però, clar,
Líbia és un estat convuls. A Líbia en aquests moments hi ha 3 grups militars que s'autoproclamen gobierno legítimo de Líbia. Hi ha 100 milícies que estan barallant-se pel territori i tots ells trafiquen amb sers humans. Per tant, Europa intenta vendre'ns de forma tendenciosa a través dels seus comunicats i a través dels mitjans de comunicació afins a la Comissió que estamos negociando con el gobierno de Libia o con el gobierno de Trípoli. Quin gobierno? És un grup armat. El que sigui, reconegut per qui sigui, però és un grup armat, no és un estat. Per tant, si Líbia no té un estat on hi hagi un òrgan jurídic que vetlli per la justícia de tots els seus ciutadans, que no es pugui fer càrrec del seu territori o que tingui el control de tot el seu territori, si això no passa, si no hi ha un estat que garanteixi aquests mínims, com és que Europa està negociant amb una milícia perquè retingui a tota aquesta gent que vol sortir de qualsevol manera. Evidentment, Nacions Unides ja ha denunciat que això està passant. Per acabar la resposta és Itàlia decideix muntar una guàrdia costera, que són els mateixos grups armats que tenen el control de Trípoli, els hi donarem barcos, els hi donarem uniformes, els formarem i diem que és una guàrdia costera. Exacte, amb armes, evidentment, i ja diem que és una guàrdia costera i no ens cansarem de dir que són guardacostes. No són guardacostes. En tot cas, seria un projecte de guàrdia costera, però si no hi ha un estat, no hi ha una guàrdia costera que depengui d'un govern. És una milícia, no deixa de ser una milícia. No actuen amb uns principis com pot ser el del salvament marítim espanyol o com pot ser la Guàrdia Costera italiana o el cos de la Guàrdia Costera francesa. No, no ho fan així. La seva missió únicament és interceptar les embarcacions per la força, contra la seva voluntat i per les armes i tornar-los a terra i retenir-los. Però bé, si Itàlia els hi dona vaixells, els empodera, els hi dona diners a través d'Europa i Europa reconeix que són uns guardacostes, doncs al principi estaven a les 12 milles, que són les aigües territorials, que són, diguéssim, que s'han de respectar, perquè encara que Gaddafi estigui mort, doncs se'ls reconeix que aquelles 12 milles pertanyen a la sobirania líbia i que nosaltres no ens les podem saltar. Però jo abans d'ahir vaig fer un rescat a 8 milles de la costa líbia i no va aparèixer ningú libi. I em va ordenar la Guàrdia Costera de Roma fer aquest rescat. En canvi, el dia 13-15 de març, a 74 milles de la costa de Líbia van ser interceptats i amenaçats pels libis. Per tant, com comprendreu, això no és una guàrdia costera, sinó això és un ejército de Pancho Villa que fan el que els hi sembla perquè estan pagats per la Unió Europea. Clar, si la Unió Europea els reconeix, els hi dona els drets de guàrdia costera, però perquè sigui una guàrdia costera, perquè tinguin legitimitat per fer aquestes operacions, entenent i creiem-se que són guardacostes. Han de tenir signat el conveni SAR, que és el lloc on poden operar, on tenen aquesta cobertura legal per fer les operacions de salvament o de lluita contra la contaminació o del que calgui. Aquest conveni SAR actualment no el tenen signat. I l'Organització Marítima Internacional, que és qui atorga o no aquest dret, no els hi ha atorgat aquest dret. Entre d'altres coses, perquè els armadors mundials no volen, perquè no hi ha ninguna garantia de que els libis vagin, en cas que hi hagi un vaixell, imagineu-vos un creuer amb 5.000 europeus que tingui un problema a la zona SAR-Líbia, com ho faran els libis? Si només tenen metralletes i 4 barcos que els ha donat Europa per retenir refugiats, com atendran a 5.000 persones? Això no ho firmarà ninguna naviera i l'Organització Marítima Internacional no accepta que Líbia tingui zona SAR fins que no tingui un estat, fins que no tingui centres de coordinació, fins que no tingui els elements necessaris per garantir la seguretat de 350.000 quilòmetres quadrats de mar. Poca broma que Espanya té 500.000 i per cobrir aquests 500.000 té 12 o 14 torres de coordinació, 40 o 50 vaixells grans de rescat, 30 o 40 lanxes, 10 o 12 helicòpters, no sé, és una borrada el que tenim, i a Líbia estem parlant que Itàlia els ha donat 4 lanxes i 4 patrulleres. Aquesta és la situació.
operen sota la protecció de Roma. Perquè Roma, evidentment, des del març, sobretot, que hi ha hagut unes eleccions i que els partits amb el discurs més crític sobre el tema de la immigració són els que han guanyat, doncs evidentment que han hagut canvis. Jo us puc dir que al gener del 2017 es van desembarcar a Itàlia 2.008 persones rescatades al mar. Al gener del 2018, menys de 200. Al febrer del 2017, 1.700. Al febrer del 2018, 150. Al març del 2017, 2.000. Al març del 2018, 0, perquè hi havia eleccions, el dia 7. Què és el que ha passat? Doncs per què no han hagut aquestes arribades que han hagut cada any? Doncs perquè Itàlia ha pagat 280 milions d'euros a milícies líbies perquè no deixin sortir ningú en tot aquest període, que els aguantin com siguin perquè estem en campanya electoral. I no necessitem que hi hagin ara problemes amb els refugiats. Això ha provocat que el primer rescat que van fer a març portessin 314 persones a Itàlia i se'ns en morissin 3 a bord. De debilitat, d'inanició, d'infeccions generalitzades, d'haver estat recluïts en centres on no es garanteixen els drets mínims fonamentals, on no se'ls ha donat de menjar i molt menys assistència mèdica. I es van morint. Evidentment, quan surten d'allà surten molt dèbils. I a l'últim informe de la Guàrdia Costera Italiana del resum del 2017, la Guàrdia Costera Italiana reconeix públicament que l'estat de salut de les persones rescatades durant el 2017 ha empitjorat respecte al 2018. Perdó, des del 2016. I si parlessin del 2018, a nosaltres no se'ns havia mort mai ningú a bord. Amb el que portem d'any, portem 3. I un quart que es va morir abans de 24 hores d'haver-lo desembarcat. Per tant, en certa manera, el que està provocant Itàlia o Europa a través d'Itàlia és que no hi hagin testimonis de tot això, que ningú denunciï que hi ha una irregularitat, que Europa està empoderant a un exèrcit per fer-li la feina bruta al mig del mar i que hi ha uns testimonis que són ingrats i que molesten i que denuncien alguna cosa que Europa no està fent bé. I és evident que si denunciéssim l'última actuació de la Guàrdia Costera Italiana al Tribunal Europeu dels Drets Humans, hi hauria una sentència segurament desfavorable cap a ells perquè estan col·laborant amb les devolucions massives en calent. Perquè en aigües internacionals no es pot tornar de ninguna manera contra la seva voluntat per la força i per les armes a persones que fugen d'un lloc on tant Nacions Unides com la pròpia Unió Europea han repetit moltes vegades i han denunciat que no es respecten els drets humans, que es tortura, que es viola, que hi ha venda d'esclaus i que hi ha fins i tot tràfic de menors i d'òrgans. Donat aquesta situació, mantenir tota aquesta història sense que ningú se n'assabenti cada cop costa més. Sobretot si hi ha organitzacions que són tan mediàtiques com la nostra, que acabem de baixar el Jordi Évole una altra vegada de l'Astral, per tant hi haurà un altre documental que explicarà tot el que està passant i això incomoda, evidentment. Ja no només deixem en evidència perquè rescatem, sinó que ja fins i tot estem denunciant que la Unió Europea està vulnerant els drets bàsics fonamentals, estem vulnerant convenis internacionals als que estem subscrits i ja no és una qüestió de campanya de desprestigi que va començar el senyor Fabrice Leggeri als diaris, sinó ara ja és judicialitzar i condemnar els cooperants a l'ajuda humanitària al mig del mar. I hem arribat aquí. O sigui, s'ha començat amenaçant, primer públicament a través de mitjans de comunicació per fer campanya de desprestigi perquè la gent pensés que no érem tan bons. Després el fiscal de Catània i el de Palermo ens van acusar públicament que estaven finançats per Soros amb l'objectiu de desequilibrar l'economia italiana omplint-los de refugiats. Aquest fiscal que va dir això a la RAI és el mateix que ens ha acusat i ens ha retingut el vaixell 2 anys, un any i mig més tard. Ho han intentat per lo civil, però no han pogut
Ho han intentat per la banda militar, que és disparant-se, posant-se grups armats que ens han secrestat al mig del mar durant 2 hores, o fins i tot ens han amenaçat de mort, i ja com a últimes ens han acusat ja de lo màxim, no? D'associació criminal. O sigui, ja que ens acusin d'associació criminal després de rescatar 50.000 persones i que ens retinguin un vaixell ja és el colmo. O sigui, hem arribat fins aquí. Si ningú més protesta, si ningú diu res més, això només és el principi de la vulneració dels drets, perquè no són els drets d'aquestes persones, són els nostres drets, són els vostres drets. Quan vagin mal dades, faran el mateix. Si són capaços de fer això que han fet amb el meu capità i amb la meva jefa de missió, què us faran a vosaltres? O què ens estan fent, en molts casos? Imagineu-vos cap on anem. Aquesta és la situació al mig del mar. Gràcies, molt aclaridora per entendre, crec que tothom ens hem fet una composició de lloc de com està ara mateix aquesta frontera marítima al Mediterrani central. La frontera, efectivament, és un espai de no drets, és un espai d'impunitat, és un espai d'extrema vulnerabilitat. A terra es manifesten murs i amb concertines feridores, al mar amb el claríssim risc de morir ofegats, i en tots dos casos hi ha un element comú, són zones militaritzades que protegeixen la fortalesa en què s'ha convertit el continent europeu. El Mediterrani central, com explicaves, a part de marcants, està també ple de bucs de guerra. Ara m'adreço al Miguel per preguntar-li què vol Europa, quins són els seus plans, de què tenim por, per què ens protegim, de què ens protegeixen els nostres estats, per què aquesta obsessió per la seguretat. Creo que Europa ha hecho la opción de que muera la gente en el Mediterráneo. Creo que los Estados europeos, la Unión Europea, ha hecho esa opción. De hecho, cuando se sustituye la operación Mare Nostrum que dirigía Italia, a la que se ha referido Óscar, se sustituye por una operación no de salvamento, sino de vigilancia, coordinada por Frontex con muchos menos recursos de los que estaba poniendo Italia. Italia se queja de que estaba gastando mucho dinero y la Unión Europea le dice, tranquila, ya nos cuidamos nosotros, pero nos cuidamos con la tercera parte del presupuesto que estaba gastando Italia y además con una operación que era puramente de vigilancia. Y algunos lo expresaron con mucha claridad, entre ellos el ministro del Interior del Gobierno español en aquel momento, el Fernández Díaz, dijo, es que si salvamos a la gente, si montamos un gran dispositivo de salvamento, vendrá más gente. Fijaos la conclusión inmediata que se saca de estas palabras. Para que no venga más gente se tienen que morir. Esa es la opción que hacen los gobiernos, es que la gente muera. Y además es una opción que se toma en una reunión en marzo de 2016 de los gobiernos europeos. Después de haber hecho digamos, en el otoño, en el septiembre de 2015, todo el acuerdo de reubicación y reasentamiento, en el cual, bueno, Alemania dice que hay que acoger a los refugiados y hay un momento en el cual parece que los gobiernos europeos se dan cuenta de que hay que acoger a los refugiados. Después viene toda una serie de meses en los cuales los gobiernos se asustan del auge de la extrema derecha. Y hay una reunión en la cual deciden que esto se ha de parar y es a partir de ahí que se preparan los acuerdos con Libia, que se reactivan acuerdos con otros países, aparte del acuerdo que se hace con Turquía, etcétera. Se hace una apuesta muy firme de cerrazón de fronteras, de construcción de la Europa fortaleza. Y esa construcción que tú me decías, Arantxa, se hace desde distintos mecanismos. Uno de ellos es los acuerdos con países terceros. Es lo que muchas ONGs han definido como la externalización de fronteras, ¿no? Se encarga a países terceros que se aseguren de que a nosotros no nos llegan los refugiados y se les paga para eso. Básicamente el acuerdo con Turquía es 6.000 millones de euros a cambio de que te quedes los refugiados, de que construyas una pared en torno a tus costas y
y de ahí una pared por la cual no pasen, una pared a base de policías, de guardacostas, de lo que sea. Y ese mismo acuerdo, ojo, que España tiene ese acuerdo con Marruecos desde 1991, no es una cosa que sea muy nueva, pero digamos, en el 2016 los Estados europeos y la Unión Europea hacen la opción de eso, desarrollarlo hasta el extremo que sea necesario, ¿no? Y hasta el extremo que sea necesario es lo que muy bien Óscar ha explicado, el acuerdo con Libia. Eso, bueno, no voy a añadir nada más porque es algo que clama al cielo, teniendo en cuenta lo que es Libia, lo que pasa en Libia, etcétera, ¿no? Ya lo ha explicado muy bien, por tanto, no. Entonces, pero claro, la cuestión es, ¿por qué se hace esta opción? ¿Qué pasa en Europa? ¿Qué problema tenemos? ¿Tenemos un problema de refugiados? ¿Tenemos en Europa un problema de refugiados? Esa es la pregunta, porque se habla mucho del problema de refugiados. ¿Tenemos de verdad un problema de refugiados? Os voy a dar, ya sé que a veces dar datos no es muy... Pero quiero deciros quién acoge los refugiados en el mundo. Los 6.100.000 refugiados que han salido de Siria, están 3.200.000 en Turquía, casi 1 millón en Líbano, 600 y pico mil en Jordania. Aparece como cuarto lugar un país que es Alemania, con 450.000, después Irak, 200, Egipto. Los de Afganistán, 2.600.000 refugiados que hay por el mundo de Afganistán, 1.400.000 en Pakistán, casi 1 millón en Irán, los de Sudán del Sur, 1 millón en Uganda, 400.000 en Sudán, 381.000 en Turquía. Estos son los países que más refugiados están emitiendo, Sudán del Sur, Somalia, Sudán, República Democrática del Congo, etc. En síntesis, los 10 primeros países que acogen refugiados. El primero, Turquía, 3,5 millones. El segundo, Pakistán, 1.400.000. El tercero, Uganda, 1,5 millones, que son muchos de Sudán del Sur, otros de República Democrática del Congo. El cuarto, Líbano. El quinto, Irán, que son principalmente afganos. El sexto, aparece por primera vez un país europeo, Alemania, con 1.300.000, juntando los solicitantes de asilo que hay con los que ya tienen estatuto de refugiado, juntando todo, 1.300.000. Después sigue Etiopía, Eritrea, Jordania, Sudán. Solo para, no doy más datos, pero sí quiero dar un par más. Europa tiene, en total, todos los países europeos, exceptuando Turquía, pero incluyendo Rusia, Ucrania, etcétera, todos los países europeos, tenemos 3,5 millones de refugiados, contando refugiados y solicitantes de asilo, con la resolución pendiente. Juntándolo todo, 3,5 millones. Ese es el mismo número que tiene solo Turquía, juntando también los 3.200.000 refugiados y unos 300.000 solicitantes de asilo que tiene. Y es un número menor que el que tienen juntando los de Pakistán, Uganda y Líbano, 3 países de bajos ingresos. Pakistán, Uganda y Líbano, entre los 3, tienen más refugiados que los 28 países de la Unión Europea juntos, más todos los demás países europeos. ¿Tenemos de verdad un problema de refugiados? Es absurdo. O sea, es realmente absurdo que los países más ricos del mundo tengan menos refugiados que 3 de los países más pobres y nos creamos que tenemos un problema de refugiados. ¿Qué problema tenemos? Tenemos un problema de xenofobia. Ese es el problema que tenemos. Tenemos un problema de que hay unos partidos de extrema derecha que difunden un discurso xenófobo, que han conseguido que la población tenga un sesgo xenófobo, o sea, nuestras poblaciones, aquí somos todos muy solidarios, la gente que venimos a estos actos, y hay mucha gente solidaria. En Barcelona se han hecho manifestaciones con mucha gente, hay mucha gente solidaria en Europa, pero hay más gente xenófoba, reconozcámoslos. Hay un sesgo xenófobo en la población, un claro sesgo xenófobo en la media de la opinión de la población europea. Ese es el problema. Y los partidos
que no son de extrema derecha, que son de derechas o incluso algunos que se consideran de izquierdas, es igual, no voy a entrar en esto, también. O sea, porque saben que hablar contra la inmigración y contra los refugiados da más votos que lo contrario y, por tanto, se dejan deslizar por esa senda. Manuel Valls, que ahora está muy en las noticias, cuando era jefe de gobierno en Francia, hizo una apuesta clarísimamente para las siguientes elecciones, que él no llegó a participar, porque bueno, hubo los cambios de gobierno antes, etcétera, pero hizo una apuesta, hizo la apuesta xenófoba y empezó a plantear todo un conjunto, y era del Partido Socialista. Bueno, si eso lo hace alguien vinculado a un partido socialista, los políticos vinculados a los gobernantes, a partidos de derechas, mucho más. Y eso es lo que está pasando en Europa. Y luego la otra, y no me extiendo más, pero hay otro elemento que quizá merezca mucha más reflexión, y no sé si tenemos tiempo aquí, y es que si bien ahora no hay un problema de refugiados, los gobiernos se temen que lo va a haber en el futuro y están preparando el terreno, se está desarrollando un proceso de militarización de la frontera, preparándonos para lo que puede venir. Y lo que puede venir se llama cambio climático. Lo que puede venir tiene mucho que ver con los movimientos humanos que va a generar el cambio climático, que no se sabe muy bien, no es que ya haya estudios muy bien definidos, es un tema muy controvertido, qué movimientos humanos va a provocar el cambio climático, pero está claro que los va a provocar. Ahora hay un proceso de desplazamiento hacia las grandes urbes, en las zonas tropicales. Las grandes ciudades del mundo están, donde más población hay es en las zonas tropicales, que son las que más van a sufrir el cambio climático. Y hay un proceso de urbanización. Ahora ya casi la mitad de la población es urbana, un 45% me parece, y se prevé que muy pronto serán 2/3 partes. Ese proceso de urbanización se va a acelerar porque se están desertizando zonas cada vez mayores. El desierto del Sáhara avanza cada día 1 metro hacia abajo y 1 metro hacia arriba. Cada día se come 1 metro del Sahel. Esto quiere decir que en un año 300 metros lineales hacia abajo, metros cuadrados, pues habría que multiplicar por toda la distancia que hay desde el Atlántico hasta el Índico, ¿no? Cada día se pierden terrenos de cultivo, cada día hay gente que se tiene que ir desplazando. Y esto está teniendo bastante que ver con los conflictos. El conflicto de... Bueno, hay muchos conflictos. El que se pone como ejemplo de más relacionado con el cambio climático, porque fue el primero que se empezó a ver esta realidad, es el de Darfur, ¿no? Que empieza habiendo un enfrentamiento entre los pastores que pierden los humedales porque se desertizan y los agricultores que también pierden terrenos y todos se desplazan un poco hacia el sur, se van desplazando hacia el sur y ahí van compitiendo por las tierras. Y eso aparte de otros, nunca hay un solo motivo, Además hay un dictador en Sudán y además nunca hay un solo motivo, pero digamos que ya se sabe que el cambio climático puede agudizar los conflictos, puede hacer que, tanto porque la gente pierda los hábitats como porque surjan conflictos cada vez más fuertes por los recursos menguantes, ya se sabe que esto va a provocar movimientos humanos. Y esos movimientos que ahora van hacia las ciudades de los países tropicales pueden después ir hacia otros países. Ahora lo que más hay son desplazamientos internos dentro de los propios países tropicales. Pero eso puede acabar convirtiéndose en migraciones. ¿Por qué? Bueno, entre otras cosas, porque las grandes ciudades son costeras. Las grandes ciudades del mundo, de las zonas tropicales, casi todas son costeras.
Y hay otro tema del cambio climático que es la subida del nivel del mar, y ya acabo, perdona, me estoy quizá enredando demasiado, pero hasta ahora se consideraba que el mar podía subir 1 metro en este siglo. Eso ya es catastrófico para muchísimas ciudades costeras, es catastrófico. Pero el último informe que han hecho conjuntamente la NASA, la NOAA, la Agencia Atmosférica y Oceanográfica de Estados Unidos, y la Fundación para la Ciencia, otro organismo del gobierno norteamericano, el informe conjuntamente emitido hace unos 8 meses, no emitido, filtrado porque las 3 organizaciones, o de acuerdo o no, lo filtraron a la prensa porque sabían que Trump se lo iba a bloquear, este informe. Y antes de enseñárselo al presidente, lo filtraron a la prensa. En este informe dicen que no, que lo de 1 metro no es 1 metro, que son más de 2 metros. O sea, que en este siglo hay muchas posibilidades de que el mar, que es mucho, dicen, no lo dicen tasativamente, dicen que es mucho más probable que suba más de 2 metros que no que suba lo que se había previsto hasta ahora, que era menos de 1 metro. Si esto es así, muchísima gente, hay 180 millones de personas viviendo en zonas inundables ya de las grandes ciudades. Bueno, acabo con esto. Los informes de seguridad del Departamento de Defensa de Estados Unidos, de la Marina de los Estados Unidos, todos están coincidiendo en que el cambio climático plantea un tema de seguridad y de defensa, y se están preparando para eso. Incluso la CIA, en 2009, creó una sección específica para detectar los problemas de seguridad que genera el cambio climático. Hay una sección en la CIA dedicada a estudiar solo esto. Bueno, eso es lo que saben los gobiernos. O sea, este proceso de militarización de las fronteras tiene mucho que ver con lo que nos esperamos y con lo que los gobiernos saben de lo que puede venir en el futuro. Y lo curioso de todo es que los gobiernos se preparan para las consecuencias que va a tener el cambio climático, pero no están haciendo nada para frenar el cambio climático. Eso es lo significativo de todo esto, que todo lo que se hace en torno al cambio climático deja muchísimo que desear, al Acuerdo de París y todo lo que queráis. Eso daría para otro debate, pero deja muchísimo que desear. Y acabo, estamos inmersos en un proceso de militarización de fronteras en el que actuaciones como la de Open Arms pues son muy, muy incómodas. O sea, van radicalmente en contra de lo que los gobiernos, de lo que quieren hacer con el Mediterráneo los gobiernos europeos y la Unión Europea. Bueno, gracias, Miguel. Me has robado la siguiente pregunta que tenía preparada para ti, però està bien. Entendre una mica que no és una gestió del present, sinó un assaig del futur, no? Aquesta aposta de la política migratòria de la Unió Europea. L'Òscar m'ha demanat la paraula per contestar a... Sí, para Miguel, ¿no? Cuando Miguel decía que tenemos un problema de refugiados, preguntaba, ¿tenemos un problema de refugiados? ¿No? Más que nada, lo que teníamos un problema es que el país más viejo del mundo después de Japón en el 2012 era Alemania. Y eso es un problema grave y un problema serio, un problema que el propio ministro alemán confirmó y denunció a medios de comunicación, que necesitaban urgentemente invertir la pirámide poblacional, si no en 5 o 6 años tendrían problemas serios. Qué casualidad que antes de que esto ocurriera entraron 900.000 personas, 800.000 por el Egeo, todas iban a Alemania, con trenes puestos en Austria para Alemania. Y nunca se ha hablado del efecto llamada de Alemania, ¿no? Merkel nunca se ha llamado. En cambio, nosotros hemos sido muy criticados por ser un efecto llamada en medio del mar con un barco, ¿no? Era apuntar que ese problema sí que lo hemos tenido, ¿no? Que estamos envejeciendo como población y que mi generación, que es la baby boomer, cuando tenemos todos mucha salud, y hemos tenido la suerte de tener una buena sanidad y posiblemente lleguemos todos a los 80, 85, ¿y quién va a cuidar de nosotros? Porque mis hijas no van a cuidar de mí.
no sé si hay suficientes sudamericanos para cuidar de los europeos. Porque claro, aquí hay otro tema migratorio del que no se habla, que quizás porque son blancos y católicos entran en avión, pero son igual de irregulares que los que quieren entrar por mar. Pero no se habla de todo esto. No entiendo el por qué, ¿no? Pero claro, estamos de una forma muy tendenciosa llamando migrantes económicos a los que vienen en patera, pero es que hay muchos tipos de migrantes económicos. Si mi hija se va a Alemania o a Londres a hacer de camarera, va a hacer de camarera, no va a estudiar idiomas. Es una migrante económica. Y eso es lo que ocurre de verdad, pero en cambio utilizamos a veces esas etiquetas para ya generar una corriente de opinión negativa hacia lo que conviene que sea negativo, ¿no? Y si migrantes económicos no vale, ilegales. O sea que ya de entrada ya es más negativo todavía, ¿no? Y si me apuráis más, musulmanes, ¿no? Que ya es el colmo, ¿no? Que el 70% de las noticias que llevan la palabra musulmán son negativas, ¿no? En Europa. Entonces, claro, se está recurriendo a contaminarnos a través de expresiones que usamos cotidianamente, ¿no? Y que no nos damos cuenta, pero que las expresamos, ¿no? Y quizá deberíamos empezar a corregir, porque es una estrategia más, que se está utilizando. Es lo que decía de empoderar a los libios, diciendo que el gobierno de Libia, los guardacostas libios, como nos lo digan 5 veces más, nos creemos que Libia es cojonuda. Y si tú vas a la página web del Ministerio de Asuntos Exteriores y miras Libia y miras lo que dice el ministro de Asuntos Exteriores de Libia, te dice que desde el 2014 se evacuaron a todos los españoles de Libia, que corras peligro en cualquier punto del país de Libia y que no te recomiendan para nada ir a Libia. Pero en cambio Europa le está dando dinero a Libia. Entonces, claro, es rizar un poco el rizo, ¿no? Pero que es todo muy tendencioso, ¿no? Y que nos utilizan a veces como, que como leemos la prensa, pues nos desinforman, ¿no? Con estas expresiones. Era matizar un poco. Y que se me ha olvidado decir que el alto mando militar más importante de este ejército de Libia ha estado viviendo 8 años a 9 kilómetros de Langley, en Estados Unidos. No sé si sabéis por las películas dónde está Langley y qué es lo que tiene Langley allí como sede, pues es la CIA, ¿no? Así es que nada es casualidad en todo esto, ¿no? Y tampoco hay que olvidar que Libia tiene comprometido la producción de petróleo de los próximos 10 años, ¿no? Por eso se le ayuda, por eso se está favoreciendo a un gobierno, al gobierno que tiene el control del gas y del petróleo, porque no nos olvidemos que todos los conflictos, y que no se ha hablado de las guerras, que muchas de estas guerras y muchos de estos conflictos están ocasionando estos movimientos migratorios que nos encontramos en el mar, ¿no? Que no se está hablando del Yemen, pero es que hace muy poco Somalia emigraban hacia Yemen y hacia otras partes, pero es que ahora Yemen está emigrando a Somalia, ¿no? Hay un conflicto en Yemen del cual España tiene responsabilidad porque le vende armas, en el que ya hay 7 o 8 millones o 9 millones de desplazados, pero como son internos no cuentan. Pero dentro de 3 años, cuando empiecen los yemeníes a cruzar el Mediterráneo, desde aquí nos preguntaremos, ¿y por qué vienen los yemeníes ahora aquí, ¿no? ¿Qué interés tienen los yemeníes en venir? Pues el mismo que hemos tenido, ¿no? Que hemos vendido muchísimas armas a Arabia Saudí para que seguramente sean puestas en la escena de la guerra del Yemen, pero claro, queremos el dinero, pero no queremos las consecuencias que va a provocar este dinero, ¿no? Entonces, no solamente los 180 millones de personas que se desplazarán por mar, porque como bien nos dice Miguel, las fronteras se habrán militarizado y estarán blindadas y no se va a poder pasar. El mar será la única vía para huir. Ya lo hacían los cubanos hace el siglo pasado, lo están haciendo en Haití, lo están haciendo en México, lo están haciendo en Australia, lo están haciendo en Bangladesh, lo están haciendo en el Mediterráneo y lo seguirán haciendo en todas partes del mundo, ¿no? Entonces, esto es lo que nos vamos a encontrar y el mar no los va a detener, porque el salto económico es tan grande que una renta anual en Europa sea de 30.000 euros anuales, por decir una cifra, la más baja de África quizá es de 300 euros al año. Este salto, este equilibrio,
es muy grande. No ocurre en América. No ocurre entre Estados Unidos y el país más pobre de Sudamérica, no ocurre este salto tan grande. Por lo tanto, la presión migratoria que va a tener Europa, si no actúa en origen, de una vez por todas, vamos, no los van a detener. Son muchos millones de personas y no los va a detener un mar. Desde el Paleolítico, desde el Cuaternario, nos hemos desplazado buscando un lugar mejor para vivir y no nos ha detenido ni una glaciación. No creo que nos detenga un mar o una valla de 9 metros en la frontera sur de España, ¿no? Era simplemente matizar un poco. Bueno, Déu-n'hi-do. Hi ha molts temes que volia recollir del que has dit. El treball en origen és un d'ells, després tornaré. És la gestió un cop arriben aquí, no? Aquesta jerarquització, aquesta diferenciació entre migrants econòmics i refugiats, o el fet de no reconèixer els afganesos com a refugiats perquè no es considera que Afganistan sigui un país en guerra, no? És a dir, aquesta perversitat a l'hora de decidir, de jerarquitzar qui pot tenir protecció internacional automàtica i qui no, o el fet que, per exemple, Alemanya hagi començat a fletar avions amb deportacions directes cap a Kabul, sabent que efectivament és un país en guerra, no? O que Europa hagi posat en marxa aquests convenis bilaterals de cooperació on afegeix aquesta clàusula de l'obligació d'acceptar devolucions, no? Com s'entén aquesta gestió? És a dir, tenim clar el genocidi passiu, la deixadesa de la Unió Europea a la frontera, especialment la invisible, que és la marítima, però un cop aquí, ¿por qué esta gestión, no? Bueno, eso efectivamente es una de las cosas del acuerdo con Turquía que se establecen, es que solo se va a considerar refugiados a los sirios y los eritreos. Y ahí, a partir de ese momento, los afganos son retornables y muchos otros que vienen de países en conflicto, ¿no? Bueno, esto es, digamos, dentro de esta línea que se ha ido construyendo en Europa, dominada por ese sesgo xenófobo que ha adquirido la política en Europa, pues está no solo todo el proceso de militarización de las fronteras, sino está el tratamiento que después se da a la gente que consigue, a pesar de todo, cruzar la frontera, ¿no? Y ahí estamos viviendo un proceso muy restrictivo a la hora de analizar solicitudes de asilo, a la hora de aceptar las solicitudes o no aceptarlas, y entonces es cuando se produce la devolución, etcétera. Y efectivamente, al segundo país del mundo emisor de refugiados, que es Afganistán, con 2.600.000 refugiados que ha emitido, el segundo después de Siria, un país con una conflictividad permanente, se está devolviendo a gente. Eso es inaudito. A pesar de que la democracia en Europa siempre ha tenido sus más y sus menos, y en estos temas siempre ha sido bastante deficiente, devolver gente a un país como Afganistán no se hacía antes. Y ahora se está haciendo. Y bueno, estas políticas restrictivas pues se aplican en todo. España también está restringiendo mucho toda la atención a refugiados de hace 2 años al año pasado, o sea, de 2016 a 2017. En 2016 hubo una aportación, bueno, en 2015, y que se prorrogó en 2016, una aportación económica mayor porque había habido el acuerdo europeo aquel de la reubicación y el reasentamiento del otoño de 2015, y hubo una aportación económica mayor y se crearon muchas más plazas de acogida, de refugiados, etcétera, pero en 2017 ha venido el recorte y ahora es mucho más difícil prorrogar la acogida. Nosotros, que como entidad nos dedicamos a eso y tenemos pisos, tenemos unas 200 personas en acogida y unas 600 en Cataluña, entre las distintas entidades que lo hacemos, pues en 2017 ya hemos notado unos recortes tremendos en la posibilidad de prorrogar a gente que está en situación vulnerable y que antes no era tan difícil prorrogar una acogida, ahora ya es muy difícil.
o los mismos trámites. O sea, se está tardando 5 o 6 meses en dar cita para personas que han llegado y que tienen que presentar solicitud de asilo y no la pueden presentar hasta de aquí a 5 meses. Y en esos 5 meses no tienen acogida. Hay mucha gente que procede de países en conflicto que, por tanto, tiene derecho a la acogida, según nuestra ley de asilo, y están en la calle, porque la cita se le está dando al cabo de 5 meses. Todo esto forma parte de un panorama general de recortes restrictivo. El derecho de asilo se ha restringido en la política que se hace en las fronteras y se ha restringido en las políticas que se hacen dentro y se siguen. Bueno, Óscar ha mencionado lo de las devoluciones en caliente. Efectivamente, esta práctica tan española, tan de nuestros ministros de Interior y tan ilegal también, y tan ilegal, de las devoluciones en caliente, ahora se está haciendo en el Mediterráneo por parte del conjunto de los países europeos. Y es que es así, las devoluciones en caliente, esto que son sin ningún tipo de paliativos ilegales, porque cuando la Guardia Civil, por ejemplo, en la frontera sur, detiene a alguien que acaba de saltar la frontera y está ya en territorio español, le tiene que llevar a la Policía Nacional, porque la Policía Nacional es la competente en asilo, la Guardia Civil no lo es. Le tiene que llevar a la Policía Nacional. Y la Policía Nacional sí puede abrirle un expediente de expulsión y después, con los trámites legales, lamentablemente legales, pero bueno, establecidos por la Ley de Extranjería, se le podrá acabar expulsando a esa persona, pero lo que no se puede hacer es cogerla y llevarla a la puerta 13, como hacen en Melilla, una puerta en la cual no hay las cámaras de vigilancia no llegan y por ahí devuelven a todo el mundo. Pues eso que se ha denunciado y que se sigue haciendo, después de que Naciones Unidas, el Consejo de Europa, todo el mundo le ha dicho a España que eso no se puede hacer, se sigue haciendo ahora, se está haciendo también en el Mediterráneo, porque entregar gente del mar a los guardacostas libios, esos supuestos que Óscar ha explicado muy bien qué tipo de guardacostas son, eso es una devolución en caliente. No se le puede. Y colectiva, que eso es otra cosa que está prohibida también por las leyes europeas. Las expulsiones son individuales. Tiene que haber un expediente de expulsión por persona. No pueden hacerse expulsiones colectivas. No sé si seria ara el moment d'obrir el torn d'intervencions del públic. Jo crec que hem entrat a la majoria de temes que estaven al guió que havíem preparat, o sigui que si hi ha algú que té ganes de fer alguna pregunta a l'Òscar o al Miguel, endavant. Hola, bueno, primero de todo agradeceros a los tres por esta ponencia. Teniendo en cuenta el auge que habéis mencionado de la extrema derecha en los países de la Unión Europea, no solo dentro de la extrema derecha, sino ya los ciudadanos y ciudadanas, por ejemplo, en Francia, que ahora hay un delito de solidaridad, o sea, la gente que ayuda a inmigrantes se les abre un proceso judicial. En Hungría, después las últimas elecciones, que se ha basado esencialmente en el rechazo a los refugiados. Teniendo en cuenta toda esta situación, ¿qué puede hacer la izquierda, la de verdad, frente a todo este tsunami, básicamente, ¿no? Yo creo que hay una batalla ideológica que hay que librar. O sea, hay que librar la batalla contra la xenofobia. Es algo a lo que muchos partidos de izquierdas renunciaron. Cuando la derecha decía que nos vienen muchos inmigrantes y que no sé qué, la izquierda se callaba. Digamos, la tónica general en Europa, ante ese convencimiento de que la xenofobia da más votos que lo contrario,
La tónica general ha sido esta. La izquierda callar, no toda la izquierda, pero digamos la izquierda mayoritaria callar porque no ha querido contribuir al discurso xenófobo. En general, también ha habido casos en que han contribuido, pero en general no han querido contribuir al discurso xenófobo, pero han callado. Yo os recordaría aquellos debates que hubo para las elecciones, no sé si de 2004 o de 2008, entre Rajoy y Zapatero. Rajoy, no, en las de 2008, porque Rajoy le acusaba a Zapatero de que habían entrado muchos inmigrantes. En realidad lo que había pasado es que se había producido un proceso de regularización en 2005 y había crecido el número de extranjeros, pero no es que hubieran entrado muchos, o sea, estaban entrando porque fue la etapa en la que de 2000 a 2008 o 2009 fue la etapa en que entraron muchos inmigrantes. Es verdad que estaban entrando, pero bueno, con el gobierno de Aznar habían entrado tantos o más, es igual. Esa no. Pero quiero decir, ¿qué hicieron ellos? Rajoy le acusaba a Zapatero de una entrada masiva de inmigrantes en sus 4 años de gobierno y Zapatero decía que no, que la entrada de inmigrantes se había producido, decía una cosa que era cierta, que se había producido también en la etapa anterior. Pero en ningún momento se le ocurrió decir, ¿y qué? O sea, ¿qué pasa? Ha entrado una inmigración que, por otra parte, necesitábamos, porque era la que ha correspondido con el desarrollo económico que hemos tenido en estos años. Por otra parte, era una mano de obra que se necesitaba, pero en cualquier caso, o sea, la acusación era lo que se debatían el uno con el otro era quién había dejado entrar a menos inmigrantes. Intentaban arrogarse, es decir, que no ha habido, la izquierda no ha sabido contrarrestar el discurso xenófobo. No ha sabido contrarrestarlo con una defensa de los derechos humanos, de los derechos de las personas a ganarse la vida en un sitio o en otro, de los derechos de las familias. Bueno, pues hay que librarla, esta batalla hay que librarla. Y bueno, la estamos librando. Todos los que decimos cosas la estamos librando, pero el peso de la xenofobia sigue siendo... Es una batalla ardua, desde luego. Déjame que te amplíe cuando formulabas la pregunta que decías que la criminalización, bueno, en Francia por ayudar, hay una disposición europea para proteger a las organizaciones humanitarias que trabajan en zonas límite, en zonas de frontera, en la que se protege a estas organizaciones o se intenta proteger a estas organizaciones justamente de que se les acuse de favorecer nada, porque están trabajando sin interés económico y no perciben ningún interés porque la gente cruce, sino simplemente están aportando la ayuda humanitaria que corresponde, ¿no? Esta disposición europea España no la ha firmado. Italia tampoco la ha firmado, porque si no nos hubiera inculpado a nosotros por hacer lo mismo, y si no, no estaría Elena Maleno inculpada, y Grecia tampoco la ha firmado, porque si no, no estarían los bomberos de Promait inculpados. Así es que toda la frontera sur, nadie ha querido aceptar esta disposición. Pero como Francia no es la frontera sur, porque no recibe, pues la tendrá que hacer ahora porque, claro, ¿qué es lo que está haciendo España y qué es lo que está haciendo Grecia? O qué es lo que estaban haciendo incluso Italia, ¿no? Ser permeables en la salida. Toda la gente que desembarca en Italia no se queda en Italia. Italia alardea de que está recibiendo 500.000 de personas en los últimos 5 años, pero es que se han quedado con el 30%, el resto está viajando por Europa. Y los mismos que entran por la frontera sur española no se quedan en España, están de tránsito. Pero bueno, todo esto no se utiliza muy bien. Y luego, en España la criminalización está igual que en Francia, no te tienes que alarmar, porque si en Tarifa ayudas a un subsahariano que acaba de entrar en la playa, te van a encarcelar. Que lo sepas, por favorecer el tráfico. Y de hecho, los últimos muertos que han habido en la frontera sur española, el último naufragio que ha habido, habían 5 pateras que venían navegando por delante de Tarifa y se veían desde los balcones de las casas. Y hubo una que no llegaba. Y pasaban los barcos alrededor, los barcos de recreo y los yates, y nadie les ayudó. Esto es así de claro, y es así de frío. Y todo el mundo sabe que son subsaharianos que están intentando llegar a España, pero si los ayudas, la Guardia Civil te va a encausar. Así es que esto es lo que está ocurriendo. Esto clama al cielo.
sea, que se deniegue la ayuda a alguien que está en alto riesgo y encima en medio del mar y que los navegantes lo tengan por costumbre mirar hacia otra parte, o que desde un balcón a mí un extranjero me escriba en Twitter un mensaje privado con fotos y contándome esto que os acabo de contar, el hombre estaba indignadísimo porque era del norte de Europa, ¿no? Bueno, y tienen otra mentalidad y la radicalización de la extrema derecha y la permisibilidad es tan grande, no solamente aquí en España, que se utilizan símbolos fascistas, por decirlo directamente, sino es que organizaciones financiadas por políticos y por gente de extrema derecha han estado perjudicando las tareas de rescate en un barco que se llamaba Defend Europa, que no entiendo por qué el continente más poderoso del mundo tiene que ser defendido de la gente más pobre del mundo, no acabo de entender el eslogan, se vayan al medio del mar con un barco que ha sido utilizado para el tráfico de armas, con un capitán que está en búsqueda de captura porque contrató de forma irregular a su tripulación, que eran todos ilegales, y que al final los abandonó en Barcelona, que se tuvo que hacer cargo de ellos la Cruz Roja, ¿no? Y resulta que los investigados somos nosotros, ¿no? Es curioso, ¿no? No sé si he relatado aquí 5 delitos, pero nadie les investiga. Esta es la realidad y esto es lo que estamos viviendo hoy en día. Entonces, bueno... Cierto, esta organización, Defend Europe, estuvo hace 2 días, igual que el año pasado, el verano pasado, fletó este barco para impedir los rescates de las ONGs humanitàries. Fa 2 dies una brigada es va plantar a la frontera terrestre franco-italiana per impedir el pas. La Gendarmeria va intervenir i els activistes van ser els activistes que van anar en defensa de les persones migrades o migrants, van ser els que van sortir perjudicats, per tant, encara són actius. No sé si hi ha més paraules aquí. Al micro. Sí, gràcies per les intervencions de tots tres. Jo volia... Has fet un amago, Arantxa, de dir després parlarem de com retenim a la gent i precisament és una pregunta que jo li volia fer a l'Òscar perquè vaig sentir precisament que deia que... Jo vaig interpretar una mica com a dir no somos tan malos como parece, però de dir ara ens dedicarem a que la gent no surti dels seus països, no? Llavors vaig trobar que és una idea excel·lent, però vaig trobar una mica agosarada, per d'alguna manera, i m'agradaria que ho expliquessis. Sí, de fet, aquest era el tema que, gràcies per recordar-m'ho, demà inicia un viatge a Ghana des d'Open Arms que té un objectiu molt clar. No és que no surtin dels seus països. Nosaltres no podem, no tenim ningun tipus de poder. El que sí que volem és sensibilitzar a una franja, a un target de persones que va entre els 12 i els 16 anys, que són menors, que no seran acompanyats, que es sometran a la violència dels exèrcits que està pagant Europa, que estan apostats a diverses fronteres de tot el seu periple, per retenir-los de forma il·legal, per extorsionar-los, per viure d'ells, perquè aquests grups armats extorsionen a totes les persones, els roben a la primera frontera, els deixen sense res. I els hi venen el viatge com un tour operador et pot vendre tu un creuer per Bahamas. Et diuen que pagues 9.000 euros i que t'encuentren treball en Europa. Res de tot això és veritat. Estem cansats de gravar testimonis al nostre vaixell davant d'una càmera i ens expliquen que haguessin volgut tornar enrere a la primera frontera, però els van robar, els van violar, 600 homes, i els hi van deixar sense res i estan avergonyits perquè deuen, la seva família està hipotecada de per vida per pagar tots aquests diners perquè ell tingui una oportunitat i no pot tornar enrere. I fa qualsevol cosa per seguir endavant. Quan dic qualsevol cosa, pot inclús convertir-se en un mafiós sense ser-ho i matar o robar a companys seus per poder sobreviure. Aquestes són les condicions del viatge. I encara no han arribat a Líbia. Encara no han creuat el desert del Sahel, que allà són abandonats, a l'atzar. Si tens diners i t'extorsionen i la teva família fa un ingrés, potser encara et passen. Però si no, no. És molt dura.
el periple. Clar, quan tens tots aquests testimonis, no ens queda un altre que anar a l'origen i explicar-li a aquests nanos a l'escola, i és un projecte que és salvem vides i alimentem ments. I portarem els ordinadors que aquí no fem servir amb un sistema operatiu lliure que és el Linux i farem uns tallers d'informàtica perquè puguin tenir contacte amb el món i explicar-los que millor és més barat estudiar una carrera i els ocuparà la mateixa època de la seva vida, perquè el viatge a Europa són 3 anys, 4, amb una mica de sort, i arribant a la primera, si no naufragues, és més barat fer una carrera a Àfrica que viatjar a Europa i ocupa el mateix temps. I tens moltes més possibilitats. De fet, és el que ens toca dir. No podem fer una altra cosa perquè nosaltres som els 4 friquis del barco que ja hem ridiculitzat a 28 governs del segle XXI, doncs ara anirem primer a Ghana, a 6 escoles, i posarem 6 tallers d'informàtica i intentarem explicar amb uns vídeos, mireu el que passa, Europa no us vol i us matarà a les fronteres, us matarà al desert i us deixarà morir al mar. I això és el que passa. I no us creieu el que us envia la foto amb un traje a París, sota la Torre Eiffel, dient que bien que me va. No és veritat. No le va bien. I això és el que fa tothom. Ho feien els nostres avantpassats que van anar a Alemanya, també ho feien i venien aquí amb el gran Mercedes i allà menjaven xucruc durant tot el mes. O sigui que no estem descobrint la sopa d'all. Nosaltres el que anem a fer és una miqueta més del que fem, és anar a l'origen. I quan vaig presentar aquest projecte a Brussel·les, a la Comissió Europea, el primer que es va aixecar em va felicitar i va dir que cooperaremos con vosotros y os ayudaremos muchísimo va ser el senyor Nart de Ciutadans. No? Dic, mira, per salvar-nos no hi ha calés, però perquè no vinguin sí. Doncs bé, doncs intentarem fer això. I penso que comencem per Ghana i anirem a diversos llocs, però que l'objectiu no és dir-los no vingueu, és dir, escolta, sortireu, el noi que tenim a l'Ousman, que és de Ghana, que és qui pivotarà aquest projecte, van venir 65 a la patera i van sobreviure 4. Quan va arribar aquí, al tercer intent, després de 4 anys, li va dir al seu germà que no es vengués les cabres, que no es vengués les gallines i que no intentés venir, que ell li pagaria una carrera. I treballant en un taller de bicicletes, li va pagar la carrera al seu germà, que es va quedar allà. I és el que fa les classes d'informàtica, que ara muntarem. I això és el que es tracta, de poder-los donar l'oportunitat que es desenvolupin en allà. De fet, Nacions Unides i Càritas estan intentant treballar per rescatar la gent que està atrapada a Líbia per poder tornar d'on han vingut amb una petita dotació econòmica perquè puguin refer-se, perquè no serveix de res tornar enrere si la teva família està arruïnada perquè ho ha invertit tot en tu. Tota aquesta gent té xarxes socials, la majoria estan al Facebook. I nosaltres els hem deixat a Itàlia i ens escriuen arreu d'Europa. No estan a Itàlia. Per tant, que no ens vinguin amb el discurs de que estem inundando Itàlia o Europa. Es mouen, perquè la gent que viatja, que decideix migrar, porta un telèfon i porta una direcció i porta molts números de telèfon de coneguts, familiars, veïns, gent del mateix poble que estan en un lloc o en un altre i que l'estan esperant per ajudar-lo, perquè fan el mateix que faríem nosaltres. Exactament el mateix. Abans d'ahir estava rescatant a un ganès que duia un telèfon a la boca i l'estava agafant de l'aigua i tenia el telèfon a la boca i estava tossint i treia els mocs perquè tenia el telèfon a la boca perquè no se li moies i l'altre portava la SIM aquí amb un queixal enganxada. O sigui, aquesta és la realitat. Gent que podia venir amb un avió s'està jugant la vida per arribar aquí. Gent de Bangladesh, al tanto, que hi ha empresaris espanyols que tenen molts negocis a Bangladesh, gent de Bangladesh que està viatjant fins a Líbia per pujar-se una barca a Líbia i jugar-se la vida per arribar a Europa. És rocambolesco, no? I sempre dic el mateix, sempre poso el mateix exemple. Quan comprem la samarreta de 10 euros, aquí hi ha 2 pobres. El pobre que la compra i el pobre que la fa. N'hi ha un que es beneficia. I aquest que es beneficia dona diners a una de les organitzacions que està al mig del mar recollint-los.
I és un petit exemple de la realitat més absoluta. Aquí en tenim un altre, aquí davant. Jo volia dir diverses coses, reflexió, i m'agradaria que les complementéssiu. A veure, jo crec que aquí el tema és molt complex. I hi ha coses que cal separar. Per una banda, entenc perfectament l'exposició i la feina magnífica que està fent Open Arms i el que explica l'Òscar Camps, perquè això és un tema humanitari. I aquí hem de fer tots els esforços perquè és un tema humanitari. Però el tema de la migració, i parlo de migració, és més complex, més complicat. I per què ho dic? Perquè estem barrejant emigració amb refugiats. Els refugiats, molt bé sabeu, no ho heu dit, té un estatus especial. A un refugiat se li ha de posar vivenda i mitjans econòmics perquè visqui. Per tant, no tenim Barcelona fent un gran esforç, no sé quants pot acollir, però potser només més, no gaire més de 200. En la vida particular i privada, les famílies poden acollir molta gent, però com a institució, com a govern, no és tan fàcil. Ho dic perquè cal diferenciar entre una cosa i l'altra. Perquè emigrants arriben. A Europa, cada any, 1,5 milions. A Europa, a Espanya, l'any passat, 2016, 96.000. Arriben, perquè arriben, i no en pateres, arriben pels aeroports, arriben per tot arreu, perquè arriben i continuen arribant. I a Europa arriben. El tema, el que vull amb això dir, és que el que hem d'anar és a les causes que provoquen aquestes emigracions. I aquestes, algunes han estat esmentades. El tema humanitari li hem de donar sortida i hem de defensar-lo aferrissadament, però les causes que mouen aquesta gran emigració que han estat dibuixades són les que hem de denunciar i hem de combatre. I combatre-ho, amb els governs que tenim, jo diria que impossible. Impossible. Per què? Perquè hi ha unes relacions econòmiques, comercials, desiguals entre el nord i el sud, per dir-ho, entre països desenvolupats i no desenvolupats. I això, si no canvia, és evident que aquesta gent que està, diguem, en una situació més o menys, o diguem-ho clar, d'expoli dels seus recursos, doncs continuaran marxant. També hem de dir, i no ho hem dit, que sobretot les migracions són sud-sud. Aquí només arriben segurament els més forts, els més valents i una mil·lèsima part dels emigrants interns que tenen aquests països o entre països del sud. Per tant, aquí arriben molt pocs, ja ho he dit, 90.000, 100.000, 1,5 milions a Europa. La segona causa, que també l'heu dita, guerres. Heu parlat de Líbia. La guerra de Líbia la vam fer nosaltres, des del nord. Estava molt millor, malgrat era un sàtrap aquest senyor Gaddafi, que el caos que hem creat nosaltres a Líbia. El mateix podem parlar de tots els conflictes en l'Orient Mitjà, que són causes provocades des del nord. La guerra de Síria és una guerra multinacional en què participen totes les potències regionals i internacionals. Per tant, causes que també, no solament el comerç d'armes, que també. I la resposta d'Europa, ja l'heu dita també, Frontex i militarització. I Frontex cada vegada és un cos més militaritzat amb armes pesants. I Espanya ajuda a Mauritània, a Marroc, al Senegal, els dona patrulleres, perquè s'hi regala, regala patrulleres a Senegal i a Mauritània. Per tant, si no actuem sobre els nostres governs denunciant, i hem de fer ajuda humanitària, d'acord, però si no denunciem les polítiques que porten a terme els nostres governs, i a més el canvi climàtic, que t'ho he esmentat i tens tota la raó, però el canvi climàtic també provocarà migracions sud-sud. Aquí vindran, però nosaltres, com que crearem les fronteres militaritzades, cada vegada tindran més dificultat. Però el que vull dir amb això és que les coses no són fàcils. Que posem tirites en el Mediterrani, moltes gràcies, Open Arms, però posem tirites, perquè l'altre
de canviar-ho, és estructural i és més complicat i fem el que podem. Però també hem de dir una altra cosa, i és molt important. Europa, malgrat tot això que diem, recull cada any 1,5 milió de persones. I arriben, i els hi donem, perquè els necessitem. I d'alguna manera ho heu dit. Els necessitem. Per què? Perquè envellim. I, per tant, algú ha de cuidar dels nostres vells, algú ha de treballar per sostenir la seguretat social de les nostres pensions i els necessitem. I arriben i treballen. Uns quants només. Ojalà vinguessin més, però arriben, Perquè si no sembla que tot està... Suposo que els dos voleu contestar, teniu alguna cosa a dir. A mi m'interessa incidir en aquesta diferenciació entre migrant econòmic i refugiat, no? Sobretot perquè si ens agafem el que diu la normativa europea, tornem al mateix, no? O sigui, a un afganès se'l considera migrant econòmic, a un país, una persona que ve de la República Democràtica del Congo no es considera automàticament refugiada, sinó migrant econòmica, no? Ho dic perquè hi ha aquesta perversitat, ho hem parlat, però potser estaria bé seguir... Sí, pero efectivamente, y siguiendo el hilo de lo que tú comentabas, el mismo mes en el que el Fondo Monetario Internacional dijo, o sea, este mes, es en este mismo mes en el que el Fondo Monetario Internacional dijo que Europa necesita abrirse a la inmigración, porque si no vamos a tener problemas muy serios, demográficos, económicos, y necesita un impulso inmigratorio. En ese mismo mes ganaba las elecciones en Hungría, un partido extraordinariamente xenófobo, acaba de subir la Liga Norte en Italia, obteniendo unos resultados espectaculares también con un discurso xenófobo, y etcétera. O sea, el problema es que aunque es evidente que la inmigración que nos llega es una inmigración que necesita Europa y que necesitará más, y que, por tanto, deberíamos tener unas políticas adecuadas a ello, aunque es evidente esto, lo que hacemos es obligar a los migrantes a cruzar fronteras irregularmente, los sometemos a una serie de penalidades enormes para al final obtener el beneficio de su entrada, para al final obtener el beneficio de su entrada, pero entre tanto les sometemos a unas penalidades. ¿Por qué? Porque tenemos ese sesgo xenófobo, de rechazo, de ese sesgo racista, en definitiva. Y esta distinción entre migrante y refugiado, que estoy completamente de acuerdo, pero que hay que... Pero, a ver, las organizaciones, mi organización nos dedicamos a los refugiados, pero aún así defendemos el derecho de las personas, de los migrantes, a circular, a buscarse la vida donde lo crean conveniente. Pero sí que es cierto que existe una legalidad diferente, hay la ley de extranjerías para la inmigración, la ley de asilos para los refugiados, y a nivel europeo y a nivel mundial existe una legalidad, unos instrumentos legales, la Convención de Ginebra sobre Refugiados del 51, existe unos instrumentos legales que tienen que ver con los refugiados y que son distintos de los migrantes. Y hay una diferencia de entrada básica, y es que los refugiados tienen derecho a presentar una solicitud de asilo. O sea, la gente a la que podemos definir como refugiados, que es la gente que huye de persecuciones, que eso lo dice la Convención de Ginebra, unas persecuciones por razones étnicas, políticas, religiosas, etc. O la gente que huye de guerras, que eso es algo que no dice la Convención de Ginebra, pero que después se ha incorporado en el derecho internacional. En la Unión Europea, por ejemplo, se acabó de incorporar en 2011 con una directiva que equiparaba a los que huyen de guerras con los que huyen de persecuciones. Es decir, esta gente, de acuerdo con esta legalidad internacional, tiene derecho a presentar una solicitud de asilo en un país firmante de la Convención de Ginebra. Y todos los países europeos son firmantes de la Convención de Ginebra. Por tanto, tiene derecho, aunque no lo diga así textualmente el texto legal, tiene derecho a entrar, porque, entre otras cosas, los Estados europeos hace tiempo
y el último fue España, que lo modificó en la reforma de la Ley de Asilo de 2009, hace tiempo que quitaron la posibilidad de presentar solicitudes de asilo en embajadas o consulados. Por tanto, hay que entrar en territorio europeo, en territorio del Estado que sea, de España, de Francia, el que sea, hay que entrar. Por tanto, mucha de esta gente que muere en el Mediterráneo o que tenéis que rescatar vosotros, que huyen de conflictos bélicos, son gente a la que le asiste el derecho a haber comprado un billete de avión o un billete de ferry, mucho más barato que pagar a las mafias, y haberse presentado en un puerto, en un aeropuerto europeo, y haber dicho, vengo a solicitar asilo. Le asiste ese derecho. Y lo que es cierto es que al migrante no. O sea, no hay ninguna ley, ningún tratado que diga que los Estados tienen que aceptar la entrada de inmigrantes. Lo más que hay es el artículo 13 de la Declaración Universal de Derechos Humanos, que dice que toda persona tiene derecho a salir de su país, pero no dice que tenga derecho a entrar en otro. Puede parecer una chorrada, ¿no? Pero los Estados se cuidaron mucho de que dijera que tiene derecho a salir de su país, pero no que tiene derecho a entrar en otro. Y esa es una diferencia que es así, pero claro, cuando los Estados impiden la entrada de inmigrantes no están vulnerando la ley. Están haciendo algo bastante inhumano, digamos, pero no están vulnerando la ley. En cambio, cuando impiden la entrada de gente que vive de conflictos, están vulnerando la ley. Y eso se ha de denunciar, ¿no? Porque mucha de la gente que muere en el Mediterráneo muere porque los Estados europeos vulneran la ley. Podríamos barajar la posibilidad de considerar eso asesinatos, porque sucede a partir de actuaciones ilegales de los Estados. Volia afegir unes cosetes. No? Les causes de la migració, en aquests moments, sobretot l'africana, no podem negar-ho. Hi ha una paraula que ens defineix en aquests moments als europeus i és ser hipòcrites. No? Som hipòcrites, perquè no renunciem als convenis que estem subscrits, no renunciem a ells però no els complim. I ens omplim la boca de posar etiquetes tendencioses i de dir que si són migrantes o són no sé què. Nosaltres, evidentment, la nostra generació no ha viscut el Domun, no? Perquè, clar, n'hi ha generacions que han intentat amb el Domun acabar amb la pobresa i han estat 70 anys per acabar amb la pobresa i el que ens han gastat per rescatar autopistes acabàvem amb la pobresa ràpidament. No? O sigui, no sé, potser aquesta és la primera vegada que nosaltres no som una organització que posa tirites, som una petita resposta popular a una situació de la que no estem d'acord i que s'està ometent alguna molt important. Ja no són els drets de ser refugiat o no, perquè, escolteu, no tiene por qué quedárselos. Pueden pedir refugio a Europa y Europa los puede aceptar o no. En el caso de que no, les tiene que buscar un tercer país seguro para ellos. Però no hace falta que nos los quedemos. Nosaltres en cap moment diem que ens els hem de quedar tots. Jo sempre he trobat a faltar els intel·lectuals d'aquest país perquè trobessin una solució a aquest problema migratori. A mi no em toca. Ara, nosaltres el que diem és que no cal que ningú mori. No és necessari que ningú mori, ni que sigui migrant, ni que sigui refugiat. Ningú ha de morir abandonat al mar. Per què? Doncs perquè el dret internacional marítim ho recull, que qualsevol persona en perill al mar ha de ser immediatament, s'han de posar tots els mitjans a l'abast per preservar la vida humana al mar. I això és el que fem. I respectem el dret bàsic fonamental, que és el dret a la vida. I per evitar que es morin anirem allà i els explicarem, escolta, que es morireu al mar. Jo no els hi puc dir que no vinguin, però els hi direm, ara, la meva generació no ho sé, però la seva té molt que veure, perquè 25 anys o 50 anys o 70 anys d'expoli a Àfrica tenen aquestes conseqüències que paguem ara. Perquè Nigèria és el segon país més ric del món en recursos naturals i estic fart de recollir nigerians al mig del mar. El segon país del món en recursos naturals. Qui explota aquests recursos naturals? Què passa amb el petroli? Què passa amb el Congo? Que hi ha coltan i només hi ha coltan a 2 països del món. I si s'acaba la guerra i ve un president que diu ara jo cuidaré de la meva gent i el que vulgui coltant el pagarà el preu que jo digui perquè el meu país ara se n'en sortirà endavant. Quan trigarem a enderrocar aquest govern? Clar, això només té un nom, que es diu hipocresia.
I si no afrontem les coses com són, bueno, escoltem, parlem de veritat o no parlem de veritat, no? En el seu moment Espanya va dir a Marroc, mira, aquí tens el desert, te'l quedes. No vale una gota de sangre espanyola, no? Va dir aquell senyor. I vam renunciar a les mines de no sé què, i a no sé quantos, i patatim, patatam. I vam abandonar a la gent que tenien allà, els vam abandonar a la seva sort. Ni drets humans, ni res de res. Ara podem seguir posant etiquetes i justificant-nos, però jo continuo dient el mateix. Amb tots els respectes del món, però si un senyor de Perú pot agafar un avió i dir que ve de vacances i quedar-se aquí de forma irregular i viure aquí i establir-se aquí, per què no pot fer-ho el senyor de Ghana? Per què no? Per què ha de posar, o el senyor que està d'Eritrea, que és un refugiat, per què ha de posar els 2 peus a Europa per demanar refugi? Per què s'ha de jugar la vida amb una màfia quan té el dret de fer-ho? Això és hipocresia. I diguem-li com vulguem. Però trenquem la Carta de Drets Humans i trenquem l'Estatut de Refugiats. Trenquem-ho tot, perquè a la nostra organització se'ns va donar un premi, el Premi de Ciutadà Europeu, i ens el va donar la Unió Europea. Fa 1 any i mig. Por defender los valores constitucionales de la Unió Europea. I aquest any em foten a la presó. Els mateixos. I em paren al barco. Què hem fet? Nosaltres res. Els electors s'han equivocat. I han votat a qui no tocava. I ara tenim el que ens toca. I això serà així. Contundent com sempre, Òscar Camps. Aquí. Bueno, moltes gràcies per venir a tots 3. I jo tenia alguna pregunta. Una era sobre allò de la xenofòbia, no? Que si realment és aquest el problema, perquè jo què sé, o sigui, la Unió Europea té els recursos suficients per exemple, l'any 2015-2016, quan havien a Grècia 200.000 refugiats, per acollir-los. I llavors, o sigui, no sé, què és pels partits polítics més important el poder que l'ajuda, o sigui, que l'ésser humà, o sigui, i per què la xenofòbia és un problema tan gran, que és molt fàcil, no sé, manipular a la gent amb la por, més que, no sé, amb la solidaritat. I després tenia una pregunta a l'Òscar Camps, que és, bueno, jo trobo aquesta idea de que aneu a Ghana i així, jo trobo molt bona idea. Bueno, no molt bona idea, també em sembla a vegades com una mica hipòcrita, però és que aquí ja he conegut a bastants subsaharians que porten 8 anys al carrer, abandonat. Ningú se l'ha mirat, és que invisible en aquest món. Un altre, ara de Nigèria, que fa 2 anys que està aquí, i amb la il·lusió de trobar una feina, que podrà ajudar la seva família, ha vengut tot el que té allà. L'estic ajudant de la manera que puc, però és que sé que d'aquí a que trobi una feina potser passen, no sé, 10 anys. Llavors, jo a vegades li pregunto, ¿y no vivías millor allá? I em diu, sí, por el momento sí, que estava mejor, però sé que pronto estaré mucho mejor aquí. I clar, jo veig que, bueno, que no serà així, segurament. I tots els que estan aquí recollint xatarra 12 hores per 5 euros, no? I no sé, a mi el que em fa gràcia és que us acusin a vosaltres de ser màfies i els que estan realment traficant amb éssers humans, què està fent la Unió Europea per acabar amb aquestes que són màfies de veritat, que estan vulnerant els drets humans? Gràcies. Tu no li diries, no aniries a dir-los el que els està passant de veritat allà abans que surtin, abans que posin en perill l'economia de tota la seva família i posin en perill la seva vida? Dir-li, escolta, que no conduiràs un Mercedes i que no tindràs una feina i que no tindràs papers i que possiblement et mataran al desert o possiblement et detindran a Líbia i seràs venut com un esclau? No, però vull dir, no et veus en cor de dir-li
Jo, hipòcrita, potser diria a aquests ajuntaments que exhibeixen la solidaritat amb un lletrero i tenen manteros visquent a sota el pont, no? O sigui, welcome refugees, què vol dir welcome refugees? Aquests manteros han vingut en patera i no tenen res. Potser és aquí. Jo com a empresari intento fer alguna cosa. Nosaltres estem fent un curs de socorrisme per 15 sol·licitants de refugi. Pobra gent. Primer els hem hagut d'ensenyar a nedar alguns. Però bueno, és el que puc fer, no puc fer una altra cosa. Si estigués al tèxtil potser els ensenyaria a tenyir roba i a cosir, però el meu és això. I bé, i el SOC ens paga aquest curs i possiblement aquesta gent aquest estiu estigui a les platges. Evidentment, potser no estaran salvant vides, però sí que ajudaran a la gent gran a banyar-se amb les cadires aquestes adaptades o el que sigui. Però bueno, si dono feina a 15, doncs dono feina a 15. Però clar, són gent que està en aquest, com ens deien, que estan en aquest espai en el que han sol·licitat però no tenen encara ni el sí ni el no i durant aquest impàs poden treballar. Però se'ls ha de formar. Evidentment que si no sé, si el FEMCAT es plantegés que les empreses catalanes doncs mira, en agafessin algun, doncs possiblement, si tinguessin la possibilitat de contractar-los legalment, però és que ni siquiera és aquesta la possibilitat. Vull dir que si no tenen la possibilitat de sol·licitar refugi, són il·legals i no els pots donar feina, per tant és molt complicat, no? Però tot això se'ls ha d'explicar allà, perquè allà malmeten, allà les màfies van a vendre tot el contrari. I nosaltres l'únic que volem fer, o sigui, ja que no ens deixen treballar al Mediterrani, que ens estan fent la vida impossible i que acabarem a la presó, i no puc permetre que la gent que de la meva organització acabi a la presó, no ho puc permetre, doncs si no podem fer això molt de temps, doncs anirem a l'origen a explicar, escolta, aneu amb cuidado, però sense ninguna pretensió, vull dir, pel fet de fer alguna cosa. Jo quan em vaig aixecar del sofà per anar a Lesbos el 2015, jo no m'imaginava que jo no tenia la intenció d'anar a salvar el món, ni de posar a la Unió Europea entre les cordes, perquè ara la tenim entre les cordes, casualment, però ara s'ha destapat tot el mar del Mediterrani i ja veurem com acaba això, perquè aquí s'estan incomplint convenis internacionals molt greus. Per tant, això ja ho veurem, ja hi ha jutges que ja han dit i hi ha organitzacions que estan incriminant i tal. Bueno, aquí ja veurem com acaba, però qui ens ho anava a dir? Jo vaig anar allà a ajudar una mica, com van anar molts voluntaris que potser en aquesta sala ja han anat a Grècia a ajudar. Ara, quan te'n dones compte que fent poquet pots fer molt, doncs seguim amb la tònica, anem a fer poquet a Àfrica. Potser es converteix en molt o potser no, però si hi haguessin uns quants com nosaltres potser sí que seria molt, no? Però bueno, si generem una mica d'empenta, doncs escolta, i si podem salvar un, jo em dono... Quan vam sortir amb l'Astral el dilluns que no sabíem que ens alliberarien al vaixell, vam dir anem sí o sí, perquè no podem permetre que ens passin per sobre i ens diguin que som un grup delictiu, no? Hem de fer alguna cosa, no? Resistirem i tenim l'Astral i anem a resistir. Encara que sigui a fer el peripé. Hòstia, hem salvat 221 persones en 4 dies. Vosaltres heu sentit algun rescat mentre aquest mes que hem estat amb el barco? No, i sortim el primer dia i rescatem 220 persones. Quina casualitat, no? Què és que ha passat amb aquest mes? Han passat moltes coses i molts morts. Us heu assabentat? No, nosaltres tampoc, perquè no hi érem. Resulta que mentre estem allà moren 11 i rescatem 220. Quina casualitat. Doncs això és el que passa i per això no ens volen, no? Per això defensem que les petites coses miren que desembocaran, no que se sapigui. Que estan allà a les fronteres de Líbia o de Níger. La Unió Europea no està fent res per intentar... Les màfies estan a Europa. No és broma. No és broma. El dia que va jugar el Barça a la Roma, que vam desplegar una pancarta al Camp Nou, l'última missió meva era la 39, la 43 ha sigut la que hem penalitzat. Vam rescatar uns quants eritreus que els van deixar a Itàlia. El dia del Barça-Roma estaven al camp del Barça. 3. Van venir amb un contenidor, amb un camió, amb un contenidor des d'Itàlia amb nens. I van ser abandonats en un polígon industrial del Vallès. I se'ls va trobar a Sor Lucía Caram. I els va portar al convent.
I com Sor Lucía és del Barça, es va portar a veure el Barça. I jo estava al palco i em va posar un WhatsApp i em va enviar la foto. I em van dir, los has salvado tú, i estan aquí en el convento. I jo dic, hòstia, doncs parlarem al fiscal de Catània, que en més de que m'investigui a mi, com a grup mafioso, que investigui els mafiosos italians que porten a la gent a Catalunya, no? Vull dir que màfies n'hi ha a tot arreu. Les principals ciutats europees, de fet, això és conegut per... ACNUR té un informe sobre el tràfic de persones, l'últim que jo vaig veure és del 2015, que està molt identificat, i Madrid, Londres, Barcelona, París són ciutats on hi ha una activitat important de tràfic de persones. Jo crec que podem donar pas a l'última... Perdona, Miguel, volies afegir la resposta sobre la xenofòbia. Sí, comentabas el tema de la xenofobia. El tema de la xenofobia está moviendo montañas, vamos. El Brexit lo ganaron diciendo, o sea, sobre todo con argumentos anti-inmigración, en un país en el que no estaba entrando inmigración, porque en el Reino Unido hace tiempo que no está entrando inmigración. Y sin embargo, bueno, está entrando muy moderadamente, digamos. Nada que ver con los años en los que el Reino Unido estaba también en fase de crecimiento económico, principios de los 2000, etcétera, que entraba mucha más inmigración, sobre todo del este de Europa. Ahora, del este de Europa no entra, y en general no tienen unos flujos significativos de entrada. Y sin embargo, ganan algo tan importante como salir de la Unión Europea con ese argumento principalmente. Y con ese argumento están creciendo los partidos de extrema derecha y muchos partidos de derecha que no se consideraban tan de extrema, pero y están ganando elecciones. Bueno, pues sí, el tema es que somos muy manipulables. El cuerpo electoral, yo siempre digo que es un cuerpo idiota. O sea, los electores por separado podemos ser más o menos inteligentes, pero como cuerpo electoral somos bastante estúpidos y tenemos o sea, hacemos unas opciones que son muy lamentables, pero esa es la realidad y eso es lo que saben los partidos, o sea... I podem donar pas a... Hi havia una veu allà. Gracias por la exposición. Dos puntualizaciones respecto a lo que habéis comentado. Xenofobia no es una palabra que esté de moda, queda muy mal, por tanto hablamos de inmigración y del distinto. Entonces hay un problema también de vocabulario, de no querer utilizar los términos. La gente no se define como xenófoba, ¿no? Yo no soy xenófobo, simplemente que no me gusta, que es distinto, y entonces esa malversación del lenguaje también nos afecta. Una segunda cuestión es verdad que hay una distinción entre refugiado e inmigrante económico, técnicamente, jurídicamente hablando, y hay una figura entre medio que son las víctimas de la trata, que no del tráfico, que son los que están en condiciones de esclavitud en Libia. El problema es que eso choca con una realidad, y es que la persona física que viaja, que inicia su trayectoria como tráfico, acaba siendo víctima de trata e incluso posible refugiado. Por tanto, estas categorías jurídicas no cuadran con la realidad y los Estados no tienen la voluntad de cambiarlo. Y tercer punto, en relación a la criminalización que se está haciendo en Europa, que mencionabais, para demostrar cómo esto es así, una prueba más de ello es que el protocolo de Palermo, que es universal sobre el tráfico de personas, habla que solo hay tráfico cuando hay un ánimo de lucro, cuando se hace por beneficiar. La normativa europea, que es una directiva, dice que es tráfico cualquier ayuda a la entrada ilegal, pero los Estados podrán eliminar la conducta delictiva cuando es por motivos humanitarios. Por tanto, pasamos de un requisito a nivel universal a una posibilidad de los Estados. Y cuando vamos a la normativa estatal, la española, la italiana, no han incluido esta posibilidad. Y, por tanto, todas las acciones humanitarias para ayudar a la gente a entrar a un país se convierten en delitos, que es exactamente lo que le ha pasado a Open Arms. Gracias. El Pau aquí.
Jo volia fer un parell de reflexions, però seré molt breu. Una, la primera, insistir en el que ha dit el Pere, que a mi em sembla fonamental, que són els orígens i les causes de les migracions en general. A mi això em sembla cabdal, perquè una qüestió són els assassinats que estan provocats per una guerra i perquè tenen un focus molt concret, però immigració hi ha hagut sempre. I no és que no s'hagi fet res, com m'ha semblat que li contestaves, Òscar, amb ell. No, se n'ha fet i s'ha fet molt temps i ho han fet moltes organitzacions. I és molt lloable la vostra feina, és molt lloable aquest projecte que teniu, però aquest projecte no és nou. Aquest projecte fa molts anys que el fan altres organitzacions. I a mi una de les coses que em fa por és que a vegades, com també passa en política, quan hi ha nous moviments, sembla que es comenci sempre de zero i que s'estigui descobrint quelcom que és nou, que no és nou, que fa temps que passa, i no passa només fa 70 anys, fa bastant més temps que passa. Per això insisteixo en que el que és important és analitzar les causes de les migracions. Pots un exemple molt concret, que és el cas de Senegal. Doncs el cas de Senegal, fa 20 anys la gent moria amb els cayucos i eren migrants econòmics, no eren sol·licitats d'asil. I morien i els rescatava qui? Doncs el mercant que passava de torn fent cas del Reglament Internacional de l'Abordatge, perquè no existia, per desgràcia, una organització com la vostra operant a la Mediterrània. Doncs això s'ha intentat fer a Senegal i, efectivament, ajuda que es facin iniciatives d'aquestes d'anar a treballar amb la gent amb origen, però si no ataquem realment les causes que provoquen les migracions i no ataquem realment els canvis estructurals que s'han de fer, estarem posant grans de sorra, però continuarem somiant amb el Dorado. Sí, estic completament d'acord que s'ha de treballar a l'origen i els centres comercials no s'han inventat ara. El Corte Inglés fa molts anys que existeix, però és el Corte Inglés. Hi ha organitzacions que potser fa molts anys que hi són, però potser haurien d'obrir les finestres i ventilar i treure la moqueta i actualitzar-se una mica, perquè hi incloc a Nacions Unides aquí, hi ha ACNUR, hi ha unes quantes que s'han tornat molt ràncies. Locals, les petites. Clar, tota iniciativa petita és bona, però clar que n'hi ha hagut gent petita fent coses importants, evidentment, i sobretot d'aquí a la Índia, i tenim un exemple molt clar, i mira el que ha aconseguit aquest senyor, no? És normal, però també has de reconèixer que el que està passant ara és conseqüència de dècades i dècades d'espoli, que quan dius treballar a origen no és anar allà a robar tot el que hi ha d'interès, o participar en guerres o a vendre armes, que ningú ho diu, però és que està passant. De fet, han tingut un conflicte important ara al nord amb un vaixell que anava cap a l'Aràbia Saudí. Escolteu, dintre de 5 anys em diràs és que hay que trabajar en el origen en Yemen. Clar, però ara els estem venent armes, estem participant. Espanya és el 7è venedor d'armes del món, no és el 7è país amb ONGs del món treballant a Àfrica, no, penso que no. Penso que és el 7è venent armes. I el primer client que tenim fora de la OTAN és Aràbia Saudí. I evidentment, que amb cooperació Espanya no es gasta els calés. Ara, 18.000 milions d'euros en defensa, després de retallar en educació i en sanitat? De qui ens hem de defendre? Com deia el meu avi, no ens han de fer por els militars, no? El que fan por són els idiotes, no? Que n'hi ha tants que poden escollir un president. I aquest és el problema que ens intentava dir el mestre, no? Ara, sí, nosaltres no hem inventat la sopa d'all, està clar que no, però digue-li a les 50.000 persones que han rescatat del mar i que ara estan vives si ho estarien d'haver-nos aixecat del sofà o no. I potser ara toca a la societat aixecar-se del sofà. No només posar els diners en un sobre i fer caritat. No, s'ha de fer solidaritat. I s'ha de fer. Jo, en més de fer la mili obligatòria, el que faria fer és un any obligatori amb acció humanitària. Això és el que jo obligaria a fer en un país, no? Perquè la gent jove vegi el que hi ha. Perquè estem visquent en una bombolla, i perdoneu-me, però nosaltres no som l'ombligo del món, som el 30% de la població mundial, el 30,
que viu en aquestes condicions amb les que vivim nosaltres. L'altre 70% no viu així, Per tant, som uns privilegiats. I si l'altre 70% volgués viure així, el planeta no ho permetria. Per tant, estem per damunt de les nostres possibilitats. I això costa reconèixer-ho, però nosaltres hauríem de baixar perquè els altres pugin. Estem disposats a això? No. Tornem a lo mateix, hipocresia. Podem dir el que diem, però a nosaltres ens toca baixar. Si a la Índia haguessin els mateixos cotxes per família que hi ha a Alemanya, el planeta no ho aguantaria. Així de clar ho dic. Per tant, hauríem de moderar una mica el nostre consum, moderar una mica les nostres pretensions com a societat i tornar una mica més enrere. No es tracta d'anar allà a l'origen, sinó nosaltres també hem de fer. No es tracta d'anar allà a dir-los com ho han de fer ells, no. Nosaltres hauríem de baixar una mica també, que és el que ens tocaria. Estem ja fora de temps. Miguel, no sé si vols afegir alguna cosa, breument. Bueno, en estos debates siempre sobre migraciones, refugiados y tal, es verdad que nos dejamos casi siempre de explicar lo de las causas. Y está muy bien las intervenciones que habéis hecho, porque es verdad. O sea, las migraciones de África tienen mucho que ver con todo el expolio que se ha hecho de África desde la colonización y que se ha seguido haciendo después. Porque hay que recordar que el Fondo Monetario Internacional, a través de los planes de ajuste estructural, ha obligado a los estados, a muchísimos estados africanos, a desmontar sus sistemas de ayudas, a desmontar sus sistemas de protección, de nivelación de precios, etcétera, para que pudieran entrar las multinacionales con sus productos. Y las multinacionales han entrado arrasando, han arruinado a los agricultores. Muchos de los migrantes que van a las ciudades y que luego pueden convertirse, o sea, primero en migrantes internos, luego en transfronterizos, muchos son gente, y mucha de la gente que está pasando hambre es gente que eran agricultores, pero que han sido arruinados por estos, por todas estas políticas que ahí ha estado el Fondo Monetario Internacional, el Banco Mundial. El Banco Mundial ha corregido posiciones después hasta cierto punto y ha seguido la Organización Internacional de Comercio, la Organización Mundial de Comercio, obligando a las mismas políticas a desmantelar y todo para que las multinacionales, las grandes corporaciones pudieran penetrar en todos estos mercados. Y no hablemos de lo que se ha hablado de las armas, ¿no? Es verdad, estamos vendiendo armas. El Centro de las lo dice. A 63 de los 65 países que han tenido conflictos en los últimos años. Nosotros estamos vendiendo armas. Arabia Saudí, principal comprador después de Estados Unidos, que está interviniendo directamente en la guerra de Yemen. Pero es que incluso a Siria llegan nuestras armas, no solo indirectamente. Entonces, y además, las mismas empresas armamentísticas que están haciendo un enorme negocio potenciando estas guerras son las contratadas por los Estados y por la Unión Europea, sobre todo por los Estados, con ayudas de la Unión Europea, de la Comisión Europea, para la fortificación de la frontera. Son las que nos venden los radares, los vehículos militares, los helicópteros, los sistemas de vigilancia. Son las mismas empresas, la Airbus, la Thales francesa, la Finmecánica, que ahora se llama Leonardo, la Indra española, son las mismas empresas que están vendiendo, o sea, las mismas que están generando los refugiados, son luego las encargadas de protegernos de los refugiados. O sea, bueno, lo de la hipocresía que decía Óscar, ¿no? Y es verdad, a veces hablamos de los temas de esto sin hacer un previo sobre las causas que siempre sería muy bueno hacer. Gràcies, Miguel. Gràcies, Òscar. A mi m'agradaria tancar aquest diàleg amb una petita i breu reflexió final, que és una qüestió que em crida molt l'atenció, que són les estadístiques. Sovint per la meva feina em trobo buscant-ne moltes, no? I entrant en les webs de l'Organització Internacional de les Migracions, de l'ACNUR, de la Comissió Europea, del govern grec, que són les que més visito, topar-se amb estadístiques, percentatges superelaborats, amb una precisió que és quasi ofensiva. I dic ofensiva perquè això xoca amb la realitat sobre el terreny, amb els 15.000 morts oficials
xifres oficials que han mort ofegats al Mediterrani des del 2015 i amb la realitat sobre el terreny a terra, on la gent a Grècia, a Itàlia, a la frontera hongaresa, croata, Sèrbia, viu amuntegada en camps sotmesos a la tortura de la burocràcia i de la falta d'ajudes i sobretot també perquè se sap que durant el 2015, per exemple, es van perdre la pista de 10.000 menors que van arribar a Europa. La precisió i la netedat dels despatxos enfront de la brutícia ètica i moral més absoluta. I un agraïment final a la Universitat Internacional de la Pau i al Centre de l'AS perquè penso que porten a l'agenda un tema que sovint cau, que és això, la cultura per la pau, i penso que és el bri d'esperança amb el que hem d'acabar. I la Neus suposo que vol acomiadar l'acte. Doncs res, jo donar les gràcies molt especialment a vosaltres tres per aquest diàleg tan interessant i tan animat que ens heu donat i que ens permet aprofundir més. Moltes gràcies a tots per haver vingut i convidar-vos al proper diàleg, que serà el 24 de maig, aquesta vegada a Sant Cugat, a la Casa de Cultura, que es dedicarà al periodisme internacional i al fotoperiodisme de guerra i participaran Rosa Maria Calaf i Ramon Lobo. I moltes gràcies a tots per estar aquí.